Avui us vull parlar d'un llibre que es titula El fantasma de l'escola, un conte per infants. M'acompanyen aquí, estic molt ben acompanyada a l'estudi, l'Eva Serra, que és l'autora, benvinguda. Hola, gràcies. La Lluïsa López, que és la il·lustradora. Bones. I l'Arnau, que és el fill de l'Eva, i el control de qualitat. Jo l'he batejat amb control de qualitat. Benvingut, Arnau. Ens vols dir hola? Digues hola. Hola. Doncs ja tenim aquí aquestes 3 parts d'aquest conte, El fantasma a l'escola. Expliqueu una mica el perquè del títol, El fantasma a l'escola. Cap on ens ubica aquest títol? Mira, jo sóc mestra i com a mestra, doncs, moltes vegades he fet la broma de que a la nostra escola hi ha un fantasma. Hi ha un fantasma que ens amaga els llapisos, ens amaga les gomes, se'ns emporta les llibretes, se'ns emporta els llibres i doncs, quan no ho trobem, el recurs fàcil per treure-hi una miqueta d'importància en aquest tema de que hem perdut alguna cosa és dir, doncs deu haver estat el fantasma, no pateixis, que ja apareixerà, ja ho trobarem. Basat en fets reals, doncs. Exacte, sí, perquè moltes vegades perden les coses, no se'n donen compte, són petits i els veus molt preocupats que han perdut alguna cosa. I és tan fàcil com mirar al mig d'un llibre a veure si trobem el llapis o mirar a terra que segur que ens ha caigut. I com entra aquí la Lluïsa amb el tema de les il·lustracions? Com ha estat aquesta col·laboració? Doncs bé, la situació que explica l'Eva és a totes les aules. Per tant, quan me va començar a explicar el seu projecte, jo dic, a mi també això em passa. Qui no ha perdut una cosa i se l'ha emportat un fantasma? Sí. Tant com a professora com a alumne. I llavors, a mi m'agrada moltíssim dibuixar. Fins i tot necessito aquest estri, com si diguéssim, per expressar idees i trobo que és un treball en equip molt bonic. Ella s'expressa molt bé, a mi m'agrada molt expressar-me mitjançant el dibuix i per tant va ser un projecte conjunt. Treballàveu conjuntament, juntes, no? M'explicàveu fora de micro. Crec que això s'ha d'explicar molt bé perquè jo estic fa molts anys ja a l'escola Joaquim Cosí Fortunet de Figueres treballant com a mestra de primària. I llavors la Lluïsa va venir a fer una substitució d'una companya i va estar allà treballant amb mi durant uns quants mesos i compartíem alumnat. Doncs llavors, en una situació d'aquestes, de que havien perdut alguna cosa a l'aula, doncs vam fer broma totes dues de que havia estat el fantasma de l'escola i bromejant, doncs vam dir, a veure si un dia ens inspirareu per un proper conte amb aquest fantasma. Doncs i ha estat realitat, ha estat així. El que passa que la Lluïsa no va quedar-se tot el curs a l'escola i vam començar el projecte, vam començar el conte un cop ella ja havia marxat de l'escola. Però avui en dia el telèfon, el correu electrònic, el WhatsApp... Què faríem sense l'internet? Clar, i aquesta connectivitat que tenim, no, avui en dia? Estem superconnectats per treballar en equip, per intercanviar idees, per enviar-nos esbossos de dibuixos, per enviar-nos petits textos per anar-hi treballant i hem treballat molt a distància i bé, la idea va sortir aquí treballant juntes a la mateixa escola. Hi ha molta voluntat perquè de vegades sembla que no tinguem temps per fer allò que ens agrada, però si un o una està molt motivat, ho aconsegueixes. Clar, expliquem que aquest és el teu tercer conte, no? L'Arnau posa ritme al futbol, que vam parlar amb tu, aquí a Ràdio Vilafant per Sant Jordi, allà a la placeta baixa de la Rambla, em sembla que ens vam trobar que plovia. Sí, feia un molt mal dia, normalment, per Sant Jordi sempre solem tenir un mal temps, però aquell dia ens va caure l'aigua just en aquell moment, que estàvem parlant. Sí, i bé, doncs... Llibre rere llibre, Eva? Sí, pensa que el primer va ser una sèrie de casualitats. El meu primer llibre, que no era un conte, era sobre la història dels balls de saló i de competició aquí a Catalunya. Va ser una història totalment inèdita, amb fotos que no havia vist mai ningú, amb molts descobriments... I aquí em vaig animar una mica i em vaig donar compte de que jo podria ajudar a transmetre moltes coses i podia donar a conèixer el ball arreu. I vaig trobar aquest recurs, aquesta eina, perquè em vaig donar compte que els meus llibres arribaven a les biblioteques de tot Catalunya. I llavors em vaig anar animant. Com a mestra treballo molt els valors socials i cívics
doncs el primer, treballar una miqueta, no? Doncs la diversitat funcional i que tothom, absolutament tothom, pot fer el que es proposi i que els límits moltes vegades els posem l'entorn. Aquest va ser el ballar malgrat els obstacles. Aquí em vaig animar doncs, a treballar el tema del gènere i la igualtat de gènere en tots els esports, en aquest cas doncs, que els nens poden jugar a futbol però també poden ballar i les nenes doncs, poden ballar però també poden jugar a futbol. I en aquest conte doncs, vam decidir treballar també la multiculturalitat. Per tant, és un conte que sí que fem bromes sobre els objectes perduts, però també doncs, que entren en joc molts nens i nenes de diferents nacionalitats, doncs, que a vegades arriben aquí a les escoles sense saber el nostre idioma, però a través de la música i a través de la dansa doncs són capaços de connectar entre ells, són capaços d'expressar-se, són capaços de transmetre les seves emocions i són capaços doncs, de crear vincles d'amistat i de confiança doncs, a través de la dansa. L'Arnau, que és el control de qualitat, que ens expliqui. A veure, que ell ja se l'ha llegit per passar això, el que dèiem, el control de qualitat. A tu què t'ha semblat el fantasma a l'escola? Els recomanaries als nens de la teva edat? Sí, perquè el conte del fantasma sempre, com ha dit l'Eva, que sempre hi ha algú que perd les coses i el més fàcil de dir és que algú li ha robat o que hi ha el fantasma i al final, si se busca bé, pot estar per terra o perquè no ho ha ordenat bé. Quina edat tens tu, Arnau? 8. Ideal per nens de 8 anys aquest conte, a més, pel que veig, no és molt gruixut, vull dir que és ràpid de llegir, no? Bé, està pensat doncs, justament a partir de nens i nenes de tercer de primària. De segon, depèn de quins nens i nenes. Si tenen molta facilitat lectora podrien iniciar-lo, però millor a partir de tercer perquè no només tenen més fluïdesa, sinó que l'entenen molt millor. Bueno, més petits també, no?, que els hi llegeixin els pares. Evidentment, si els anem llegint per capítols, els anem llegint a poc, sí, però ja perquè ells siguin autònoms llegint-lo, doncs a partir d'aquesta edat, de tercer, quart de primària, són capaços ja de llegir-lo i entendre tots els conceptes que es volen transmetre, perquè al final doncs, volem transmetre als nostres alumnes una sèrie de valors, no? Personatges, quins personatges hi trobem i com ha estat el procés de crear-los, no? Perquè potser l'Eva se'ls havia imaginat d'una manera, tu, Lluís, els has dibuixat d'una altra. Com ha estat això? Doncs els personatges que anava dibuixant escoltava molt bé les paraules de l'Eva per intentar donar forma en aquests personatges i trobo que ha sigut molt fàcil i els nens i les nenes que ho llegeixin es podran identificar perfectament perquè no són un estil tancat de nens, sinó que és molt obert i jo tinc alumnes que ja s'han pogut comprar el llibre per l'Amazon i la veritat és que expliquen que és molt fàcil de llegir, que els hi encanta perquè a ells també els hi encanta ballar i per tant ha sigut molt fàcil. I hem intentat també ficar característiques variades, de no ficar tants tipus de nens, sinó com és un bon exemple de multiculturalitat, doncs que això estigués reflectit en els dibuixos. On el podem trobar, aquest fantasma, a l'escola, per poder-lo llegir-lo als nostres fills, si no tenen edat de llegir, o ells mateixos que el puguin llegir? Bé, com ha dit la Luïssa, doncs ho podeu trobar a Amazon molt fàcilment, per internet, és el més còmode i més ràpid a vegades. Tots els contes estan a Amazon actualment. I després, si no, doncs aquí a la zona de Figueres el teniu a la nostra escola de ball, l'escola de ball Aprenem de Figueres, que estem al carrer Clerc i Nicolau número 4, i si no, doncs em consta que el tenen a la llibreria Low Cost de Figueres i a la llibreria Auca, també d'aquí Figueres. Si no, també hi ha llibreries que per encàrrec us el fan arribar. Projectes de futur, dèiem que és el tercer que treu, suposo que ja deus estar, perquè et veig incansable amb moltes idees, deus estar treballant amb alguna coseta. Explica fins on te puguis. Bé, la veritat és que sí, perquè el contacte amb els meus fills i el contacte amb els meus alumnes, des de que soc mare i soc mestra, penso que m'ha enriquit moltíssim, que em fan ser molt més creativa, em fan ser molt més inquieta, amb moltes ganes de transmetre coses que jo sé i la meva millor manera de transmetre'ls aquestes coses és explicant històries a través del conte. I doncs fa poquet, aquest estiu, parlant amb el meu fill, amb l'Arnau, que l'acabeu de conèixer,
doncs tenia moltes ganes d'explicar-li una cosa doncs, de quan ens vam conèixer el meu home i jo, i parlant, el nen doncs, al·lucinava. Ell veia que tot allò ell no ho sabia i que com podia ser doncs, que una cosa per ell tan important ho acabés de descobrir en aquell moment. I en aquí penso que podem esperar 15 dies o un meset a dir-ho, perquè crec que hi ha una part molt important que primer han de fer la seva presentació, però vaig creure doncs, que podia aportar molt a Figueres. Doncs estarem pendents d'aquesta presentació. Tornarem a portar l'Eva aquí perquè ens ho expliqui, si fa falta que també vingui l'Arnau i qui faci falta que vingui. L'Arnau va ser, ja t'he dit, font d'inspiració, perquè va ser una conversa que vam tenir jo i ell doncs, aquest estiu sobre... Així neixen les idees, no? El nostre passat més proper. I és molt divertit escoltar els nens, perquè de vegades et motiven més del que estàs tu amb les preguntes que et fan. Clar, d'aquí pot sorgir una cosa que potser sense aquesta intervenció infantil doncs no hauria sortit diferent o no hagués sortit, no? També. Doncs moltes gràcies per venir-me a parlar d'aquest fantasma a l'escola. El llegirem, com perdem una cosa aquí a la ràdio que es perden els bolígrafs, per exemple. Doncs direm que ha sigut el fantasma de l'escola que ha vingut cap aquí a Ràdio Vilafant. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta entrevista. Moltíssimes gràcies.